Ara sí, li donem la benvinguda a la Clàudia Presas. Bon dia, Clàudia. Bon dia, Mercè, com anem? Molt bé, i tu? Gràcies per estar amb nosaltres, que no te tocava, però vaig pensar que aquest tema és molt interessant ara, amb aquestes calorades, amb aquesta onada, parlar de l'alimentació saludable per aquest estiu, que tenim moltes opcions, Clàudia. Exacte. A l'estiu sempre fa mandra cuinar, fa calor, volem Molta! coses més ràpides, fàcils, no? Llavors avui estem aquí per parlar justament d'això. Però sé que abans de parlar d'aquest tema també ens volies donar una bona notícia. Ens la pots explicar? Ens la vols avançar? Ens ho vols dir ara, després? Com i quan, Clàudia? Mira, us ho dic ja ara. És una molt bona notícia perquè les persones que agafin sessió privada d'una hora amb mi online o presencial per iniciar un canvi d'hàbits aquest estiu, doncs tindran, Mercè, un 20% de descompte per totes les sessions que facin al juliol i a l'agost. Per apuntar-s'ho, per saber més detalls, m'han de contactar aquest juny, vale? Aquest mateix juny, per la pàgina web claudiapreses.com. Llavors, si volen començar ja l'estiu amb bon peu, és una bona oportunitat, és una bona opció amb aquest descompte que us ofereix la Clàudia Presas, amb aquest 20% de descompte per iniciar aquest nou canvi d'hàbits. És una oportunitat genial, és un moment, jo crec que fantàstic, i a més, aprofitant aquest descompte, contractant aquestes sessions aquest mes de juny, que ara tenim dies per pensar-nos-ho, per contactar amb tu, per demanar més informació i tot allò que vulguin els nostres oients i seguidors de les veus del matí i de Ràdio Vilafant, Clàudia. Exacte, estaré encantada de rebre'ls amb els braços oberts. Doncs ens presentes ara el tema d'avui? Doncs sí, Mercè, com comentàvem, fa calor, fa molta calor. Molta. I la gent està cansada de cuinar amb els focs, amb el forn, perquè encara escalfa més tota la cuina, no? Tot l'espai. I no estem per posar aires acondicionats, eh? De moment no toca. I com que volem seguir menjant saludable, doncs, a més, hi haurà persones que seguiran treballant amb la mainada a casa, els horaris canvien a l'estiu, llavors cada vegada sembla que es faci més difícil seguir menjant saludable quan tot això està passant, no? Llavors, la idea d'avui és aportar recursos fàcils, pràctics, per fer-nos-ho fàcil i seguir menjant saludable. Què podem menjar a l'estiu perquè sigui fàcil, sigui saludable i que sigui molt fàcil ara a l'estiu, aquests mesos que venen, que tenim per davant? Doncs sí, la idea és basar els nostres plats, no, de dinar, de sopar, amb amanides variades i completes. Amb això no us imagineu només un plat de fulla verda, perquè la idea és que siguin molt variades i hi hagi diferents elements. La base d'aquestes amanides variades pot ser, per exemple, les llegums, o poden ser uns hidrats, com pot ser una patata o un cuscús o un arròs integral, una pasta integral. I a més, després sí que hi podem afegir verdures o cuites o crues, fulla verda també, o proteïnes també de qualitat, no? Com pot ser un ou dur, una truita, un peix en conserva, no? Que ja no l'hem ni de cuinar, o unes llegums, si no volem cuinar-les també pot ser les que venen en pot de vidre ben netes, o si no una altra opció seria amanida verda més una proteïna com les que hem comentat, no? Altres cosetes que podem tenir a la nevera, que és fàcil per aquest estiu, és el gazpacho, no? D'aquí res ve la temporada de tomates i el fet que duri uns dies a la nevera ja és un producte, un aliment que podem tirar, no? D'aquest. El podem fer i guardar-lo, o ho podem fer i congelar-lo, o si no tenim ganes de cuinar, el podem comprar directament, no? I seria interessant revisar una mica les etiquetes nutricionals que vam parlar l'última setmana que ens vam trobar i veure que hi hagi, per exemple, oliva verge extra a l'etiqueta, que hi hagi tomata, que hi hagi un tant per cent de tomata elevat, que hi hagi verdures i que no hi hagi massa res més, no? A part de les verdures i l'oli d'oliva verge extra. Aquest seria un bon gazpacho, per exemple, si el volem comprar. També podem tirar de conserves saludables pels dies que realment no vulguem cuinar gens, no? Comprar, per exemple, amanides netes, que ja no
haguem de fer ni el procés ni de netejar-les ni de tallar-les, comprar aquestes llegums de pot o comprar directament l'humus, sí, l'humus comprat. Sí. Tenir verdures congelades ja tallades també pot facilitar el consum d'aquestes. Verdures en conserva com pot ser un pebrot al piquillo o, per exemple, espàrrecs blancs o cogombrets d'aquests que venen avinagrats o un xucrut, una cola vinagrada, que això al final donarà molta vida, no?, en aquestes amanides, en aquests plats que fem. O inclús blat de moro, també en conserva. Són cosetes que podem tenir al rebost i que al final acabaran completant els nostres plats i els acabaran fent doncs, amb un toc diferent cada dia. I el peix en conserva doncs, també pot ser una bona opció, no? Una tonyina, una sardina amb un pot de vidre. I de la tonyina sí que és important comentar que en venen de diferents tipus, no? En venen amb oli d'oliva, en venen amb oli de girassol i en venen amb aigua. Oli natural. La idea... Natural. Sí, natural tal qual, no? La idea seria comptar-la amb aigua, per què? Perquè així li traiem aquesta aigua i després hi afegim nosaltres el nostre oli d'oliva verge extra. Per què? Doncs perquè aquesta llauna d'oli d'oliva el que passa és que aquest oli ha estat una mica escalfat i està ja perdent unes propietats interessants de l'oli d'oliva. Llavors, si nosaltres l'agafem de natural, a part que serà més barata, després ja hi podem afegir el nostre oli d'oliva de qualitat, no? Llavors, aquí també va un petit tip si volem utilitzar conserves aquest estiu. I també altres aliments que ens poden ajudar i enriquir molt els nostres plats, tant a nivell gustatiu com a nivell nutricional, són els probiòtics i els prebiòtics. No sé si els coneixeu bé, a fons. O sigui, si us sembla, us faig un petit resum, Mercè. Perfecte. Doncs mira, els probiòtics són aquells microorganismes que es troben en els intestins, però també hi ha aliments que en porten, no? I aquests aliments és interessant que hi siguin en el nostre dia a dia. Quan, per exemple, ens sobra patata, ens sobra pasta, ens sobra arròs i l'hem de posar a la nevera, doncs si passen aquestes 12 o 24 hores, ja es comencen a crear aquests microorganismes. Llavors, si nosaltres ens els tornem a menjar al cap d'un dia, aquella patata bullida o al forn que vam fer i que vam guardar, ja tenen aquests microorganismes si no els tornem a escalfar molt i molt, perquè si els tornem a reescalfar molt al plat, llavors ja doncs, moren, no? La idea seria menjar-ho a temperatura ambient o fred inclòs. L'all negre també en té, el xucrut que comentàvem, que és la col fermentada, el vinagre de poma, les olives, el kèfir o el kèfir d'aigua, els cogombrets, el cacau, el te kombucha, que ara a l'estiu potser doncs, pot venir de gust, aquest tipus de beguda més refrescant. Tots aquests productes porten probiòtics i és interessant que hi siguin doncs, al llarg de la setmana, al llarg del dia, en petita quantitat, però és interessant que hi siguin. Llavors tenim els prebiòtics, que són els aliments d'aquests microorganismes dels intestins i que bàsicament són verdures, algunes fruites i llegums, no? Llavors, portant una alimentació saludable, ja els tenim presents en el nostre dia a dia. Això seria una mica a base general com crear els nostres plats, en què ens podem complementar i, evidentment, no pot faltar, Mercè, la fruita. Doncs la fruita ara a l'estiu hem d'aprofitar per menjar-ne perquè n'hi ha de molts tipus i de molts colors. I molt variada, exacte. Exacte, hem de gaudir de la fruita. Tenim cireres, prunes, d'aquí poc també les figues, els nespres, els albercocs, préssecs, nectarines, les peres, meló, síndria, bueno, és un goig, no? És un festival, ara és un festival la fruita, Exacte, i totes les fruites del bosc també, de mores, groselles, gerds, nabius, etc. no? Llavors, és interessant que per poder-la consumir més fàcilment, doncs que tinguem un fruiter a la vista, per exemple, que la veiem sovint, o tenir-la inclús, per exemple, trossejada a la nevera, en una carmanyola de vidre, tranquil·lament la tenim ja tallada. Això farà que es mengi el doble o el triple de la que podríem menjar, sobretot pels més petits de casa, no? Que si se la troben tallada i la poden agafar ells o elles mateixos, això és perfecte. Això és un èxit assegurat, ja t'ho dic jo, Sí.
Que a vegades no saps què menjar, obres la nevera i te trobes allà la fruita fresqueta, com la síndria, com el meló, com totes aquestes que tu deies, és que és el primer que veus, talladet, i ja se te'n va la mà. I a més, super refrescant, amb la calor que fa, ve molt de gust. Portar-nos la fruita a la platja perfectament, no? Podem agafar una nevereta, inclús és ideal, no? En aquell moment de calor, m'acabo de banyar, menjar-nos la fruita, bueno, allò és idíl·lic. També posar-la a altres llocs, és a dir, per exemple, barrejar-la amb el iogurt o posar-la, per exemple, per sobre els pancakes o posar-la en un batut o fer una macedònia amb pinxos, no? Si tenim convidats o convidades a casa, presentar-la de manera diferent també farà que es mengi molt més aquesta fruita, no? Tan sols fer una macedònia o posar-la amb uns pinxos, inclús que ho facin la mainada, farà que la gent consumeixi fruita, que si la portem en un fruiter potser ningú la tocarà, no? I també tenim els gelats. Clar, els gelats de fruita són també una meravella. Aquí podem fer dues coses, Mercè. O bé, triturar la fruita. Tal qual? Sí, i posar-la tal qual en el congelador amb vasets, diguéssim, o en pots de iogurt o d'alguna manera que tinguin la forma que vulgueu, o bé fer-ho al revés, tenir fruita congelada, trossejada a la nevera però congelada, i quan volem el gelat traiem aquesta fruita, deixem que passin uns 10 minutets per no fer malbé el mini pimer, perquè si no està massa dur, i després ho piquem. I aquí ja tenim el gelat instantani, no? De fruita picada i a punt de menjar. Queda com un sorbet i és ideal. I aquí podem posar trossets de xocolata i podem afegir també trossets de fruits secs, un iogurt vegetal, si el tenim congelat, també el podem afegir. Muesli. Muesli, exacte. Opcions 1000. Podem anar afegint tot el que vulguem. O inclús cremes de cacauet o d'avellana, no? Podem anar afegint el nostre gust i anar creant cada setmana diferents gelats saludables. Llavors tindríem aquestes dues maneres, o bé tenir fruita congelada i tenir el gelat instantani, o bé fer la preparació i congelar-ho i després ens hem d'esperar un dia perquè acabi de congelar i congeniar bé tot el gelat, no? Quines bones opcions que ens estàs oferint, Clàudia, i per tenir en compte per aquests mesos i aquestes setmanes que tenim per davant de força calor, segons es preveu. Vull dir que tot això és imprescindible, així com ho és, si no tinc mal entès, la hidratació. Sí, ara amb aquest cop de calor ens hem de mantenir hidratats i hidratades. És superimportant portar una ampolla sempre a sobre per el lloc on treballem, el lloc on estudiem, el lloc on estiguem, que hi hagi un got d'aigua o una ampolla present. I així també podem anar mirant quanta aigua bevem, no? Si l'ampolla és de litre, doncs saber si ens l'estem acabant o no ens l'estem acabant al llarg del dia. Pot ser un mesurador per saber quanta aigua estem bevent. També, per exemple, beure un vas d'aigua al despertar-nos, no? O abans d'anar a dormir, o posar recordatoris, inclús si hi ha gent que se n'en descuida molt, posar un recordatori al lloc de treball o al lloc on estiguem més sovint, amb un pòsit o inclús en el mòbil, no? Per recordar aquesta hidratació. També hi ha gent que li agrada fer com un registre, no? En la mateixa gent d'avui, 2 litres, avui 1 litre i mig, avui 2 litres, anar fent. I també hi ha altres maneres de fer-ho més bonic i al final, com que ho fem més bonic, tenim més ganes de beure aigua. Per exemple, posar a dintre la gerra maduixes, menta, queda molt bé aquesta combinació. Llimona. O llimona. Sí, també queda molt bé. Maduixes i taronja, fruites vermelles i llima, pinya i alfàbrega, queden molt bé també. O llimona i cogombra. Aquí només cal recordar que si posem llimona, per exemple, a l'aigua, és important beure amb una palleta, amb una canyeta, per tal de no fer malbé l'esmalt dental, perquè si no l'aigua pica directament a la dent i el va fent malbé. Llavors, fent servir una palleta directament baixa cap a l'estómac sense picar tant a l'esmalt. Llavors, tenir en compte això, tan sols si posem llimona, utilitzar la palleta. I recordar beure aigua. Emportar-nos a tot arreu que puguem aquesta ampolla o aquest got. I si no, també sempre tenim les infusions, que les podem fer i tenir a la nevera, fresquetes, que també venen molt de gust i passen superbé.
que és una altra manera d'hidratar-nos, no? Per les persones que no els hi agrada tant l'aigua directament, aquesta opció que tu deies, no? Amb aquestes fruites, i si no, les infusions, que també són molt bones. Sí, inclús en venen d'infusions directament per fer fredes, no? I si no, fer la calenta i després, el que tu comentes, posar-la a la nevera i també està boníssima. Clàudia, per acabar, ens en donaries algun missatge ja per tancar aquesta secció i també aquesta temporada, que amb tu l'acabem, també? Doncs sí. Primer de tot, moltes gràcies per tota la temporada que hem fet. Jo estic supercontenta d'haver parlat diferents temes amb tots vosaltres un cop al mes. I per últim, el missatge que volia comentar és que una persona sana no cal que visqui cada àpat a la perfecció, no? Que està molt bé donar idees d'hàbits saludables i de fruites de temporada i de verdures de temporada, però també hem de recordar que cal gaudir de l'alimentació i que no cal, no? Que cada àpat en si o cada plat en si es visqui o s'hagi de viure a la perfecció. Per què? Perquè ser saludable al final és com prendre una decisió, és com fer una tria, i si prens la decisió de viure com una persona sana és com emetre un vot, no? Com si anéssim a votar. I per ser-ho, al final només cal que guanyi la majoria dels àpats. Per què? Perquè no és una cosa que es fa, no és una cosa que tu fas, no? Sinó que és una cosa que és, el fet de ser saludable. Llavors, volia acabar també amb aquest recordatori, perquè no cal que ens obsessionem al llarg de l'estiu per ser el 100% saludables cada dia d'estiu. I res, disfruteu molt de l'estiu i que vagi superbé també doncs, aquests mesos que no ens veurem i ens veiem el curs que ve. Fantàstic, Clàudia, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. En recordem a tots els nostres oients, seguidors de Ràdio Vilafant i de les Veus del Matí, que si contacteu amb la Clàudia aquest mes de juliol tindreu un 20% de descompte per totes les sessions que es facin al juliol, i a l'agost una bona oportunitat per canviar aquests hàbits de salut, molt més saludables, molt més nutritius, i disfrutant d'aquesta manera de menjar i de trencar amb tot el que fins ara hem vingut fent. Per més informació, a la seva pàgina web, claudiapreses.com. Bon estiu, fins la propera temporada, Clàudia. Adéu, moltes gràcies. Els protagonistes de les Veus del Matí.